comencem a parlar de les coses que haurien de canviar allò que compartim, canviar Barcelona. Estic segur que entre tots podem fer una Barcelona cada dia millor. Moltes gràcies. Veureu que en el llibre han escrit persones que són antropòlegs, dissenyadors, arquitectes, músics, etc. Jo crec que aquest és un dels grans valors d'aquesta aportació, que és una visió des de molts punts de vista sobre la nostra realitat.